Benvinguts al Ganxo, un podcast en català fins que el pes dels diners sigui major que el de la senyera i en un instant, i gairebé per art de màgia, la X es converteixi en una C i una H. Un programa dirigit, guionitzat i protagonitzat pel Víctor, que tot i així es queda un pas per sota meu, és a dir, del... Pol, això no ho havíem parlat així. Com que no, Víctor? No, havíem dit que... El que sí que queda clar és que els dos som enginyers de professió, per tant, no espereu riure gaire. Benvinguts al Ganxo, el podcast que no t'agrada, però t'enganxa. Bona nit, benvinguts aquí al Ganxo de la confiança. Si en l'últim capítol vam parlar de temes de l'actualitat, avui seguirem amb un dels altres temes que surten en totes les putes converses de bar entre amics i no tan amics. I aquest no és un altre que la quantitat d'hores que se dediquen a la teva feina. D'aquesta conversa he deduït i se m'acudeixen tres possibles perfils de treballador. Per primer lloc, no podien faltar els que jo anomeno els consultoritos o les consultorites, aquells que van permanentment vestits de traje i americana i que treuen pit dient que los viernes són Sports Day, i el qual el seu horari és de les 9 hasta que el cuerpo diga basta. En una setmana tenim aquí un concert de gossos que va la meva. Doncs en una setmana pico es torna amb 2 mesos fent 12 hores diàries i utilitzen les paraules call, ASAP, meeting i que la que més m'agrada de totes, fi. Tot es resumeix en una colla de flipats de classe alta i molt alta on els idiomes vinculants són el castellà i l'English, amb l'únic incentiu de cobrar el variable de final d'any, que bàsicament és cobrar les hores extres que tu has fet. Això sí, el que caracteritza tots els consultors és tenir el mòbil ben a punt per si s'ha d'agafar una urgent call. En la segona categoria estan el grup dels funcionaris o funcionàries, i amb això no vull dir que ho hagin de ser forçosament, probablement la majoria no ho siguin, però són aquest tipus de persones sense massa ambició laboral. Porten treballant al mateix departament fent la mateixa feina els últims 30 anys, amb un contracte indefinit que els permet que sigui més complicat despedir-los que haver-los d'aguantar a l'oficina. El seu dia a dia es tracta de fer cafès que s'allarguen més d'1 hora, recurrentment demanant la baixa mèdica per qualsevol motiu inexplicable. I acabarem amb l'última categoria, on espero que ens trobem més del 75% de la població, on no són ni putos flipats ni són unes sangoneres. Simplement es dediquen a complir amb les seves tasques i lluiten per tenir unes millors condicions laborals. Benvingut al Ganxo, com estàs, Víctor? Jo estic amb febre. El principal problema és que aquestes setmanes han contagiat de primera mà. Aquí no podia fer res, hem tingut un cap de setmana amorós i hi ha hagut de complir les expectatives. De contagi. Llavors vaig tinc veu nasal, que no sé si tinc massa veu de... Bueno, potser una mica, ara que ho has dit potser sí. I vaig amb abric perquè tinc fred. I perquè fa fred. Sí, fa fred, sí, però hem sortit de casa que feia un sol impecable a les 4 o així, que feia sol. També tenies fred. M'he posat la caputxa i tot. Fuà. Volies parlar de la teva pitonissa? Ah, sí, clar, Pol, que... Com estic avui? Avui estic xalant com a amant del safreig, i qualsevol persona que estigui seguint últimament el Ganxo sabrà que l'anterior convidada va ser la Juliana Canet. Doncs aquests últims dies... La pitonissa del Víctor? Aquests últims dies la Juliana Canet ha estat a l'ull de l'huracà amb tot el tema de Ter Stegen, que l'ha portat a ser portada de moltes stories i de molts tuits. S'ha hagut de retractar? Ella personalment? S'ha retractat? Doncs fins a dia d'avui no. No, No, crec que el que han fet és com demanar disculpes si algú s'ha pogut ofendre, però en cap moment han dit si algú s'ha pogut ofendre perquè ens ho hem inventat. No, simplement han dit perquè era cert, si algú s'ha sentit ofès, ho sentim. Ja està, però no han dit és veritat, és mentida, no. I parlo de la Juliana, evidentment el programa són 3, però crec que la que va dir-ho, la que ho va verbalitzar, va ser la Juliana. Bueno, i la que més li agrada la que més va gaudir de... Sí, la que li agrada estar a l'ull de l'huracà, de la influència. Doncs bé, Víctor, avui, això, com deia, estic amb angines, tinc febre i també vinc sense dutxar, vull dir, avui he tingut un dia laborable que poc laboral ha estat. Sí, no, la veu nasal no me n'havia donat fins que ho has dit. Lo de la dutxa sí, de primeres ja t'ha donat la sensació que guarrejava una mica. Perdona, ara que m'enrotllava a nivell de què tal estic, per cosetes com aquesta de la teva intro entenem perquè som l'únic podcast en exterior. Jo crec que potser no s'ha sentit tant, perquè normalment quan tu i jo aquí sentim un vent huracanat o soroll no sol entrar gaire en micro, però
la baralla aquella de gossos ha sigut heavy. Sí, durant la presentació, la introducció hi ha hagut una baralla, vull dir, s'han hagut de cridar, no sé si eren 2 o 3 gossos o 4 fins i tot, no sé, hi havia una manada. Allò era una batalla campal. Sí. Pol, t'anava a dir, d'aquests 3 que has explicat, que el primer seria doncs, pràcticament algú que treballa molt o podríem dir workaholic fins i tot, el segon, que seria a qui treballar doncs, tampoc li treu la son, i el tercer seria un entremig. Llavors, si no només a dia d'avui en quina etapa et trobes, Sí. Però si no a la teva vida laboral. No, la vida laboral, o sigui, jo crec que em trobo més a prop de la segona que de cap altra, de la tercera, més de la segona, de la tercera que de cap altra, però sempre m'he considerat al revés, més de la primera, en el qual sempre tinc l'esperança que la meritocràcia o l'esforç serveixi d'alguna cosa, i llavors currar-m'ho perquè, vull dir, és a dir, tenir sempre, com dir, una... Consciència. Bueno, consciència per un costat, però sempre com l'objectiu de pujar una mica, no? De tenir una mica de carrera, ambició laboral. Val. Llavors, crec que per tenir ambició o apostar si apostes per l'ambició laboral, toca currar. O sigui, tu dius que normalment tercera, però també en algunes ocasions primera. Exactament. Molt bé. Jo sobretot... És a dir, amb més vocació, és a dir, soc tercera, intento mentalitat una mica de primera, però perquè al final la tercera... Joder, m'estic fent un lío de paraules de casos. Tercera. No. Soc tercera, que és el 75% de la gent, llavors a vegades em sento identificat amb una com amb l'altra. Molt bé, ja perfecte, merci. Jo també et diria que ara últimament tercera. Tirant a segona, No, tercera. I en alguns punts de la meva carrera sí que he sigut potser més primera, perquè em motivava... No, però perquè em motivava, jo què sé, molt el projecte i estava a tope, però bueno, deixem-ho en tercera. En tercera, sí, tercera, dia d'avui, tercera. No, perquè jo com a tercera, perquè sempre he pensat que jo m'he valorat que la vida personal va per davant de la vida laboral, no? I que com que créixer a nivell personal o a nivell vital implica tenir unes ambicions laborals però també personals, per tant has de cultivar ambdues. Al final la vida i la felicitat és un mix de moltes coses i cada un ha de dir de què vol posar-ne més en aquesta recepta de la vida. Ui, que filosòfic, Víctor. Com t'ha arribat aquesta reflexió? Parlant de filòsofs, Pol... Quin filòsof vols parlar avui? No, és que avui, Pol, com que tenim un convidat tan suculent, jo li donaria pas ja. Vols donar-li pas al... Filòsof per excel·lència. Filòsof per excel·lència. Doncs li donem pas. Vam decidir fer una llista dels convidats que ens agradaria portar, però com que cap d'ells ens va arribar a respondre, els entrevistarem a la no entrevista. Doncs bé, passem a la no entrevista, aquella part del programa que dediquem a la persona que ens agradaria entrevistar. Seguint amb el nostre baixíssim pressupost i nul bagatge, avui no ens visita un tio que no sap descansar ni quan està sota l'aigua. Té una dinàmica de treball envejable, tot el contrari que la seva densitat capilar, que va entrar en jubilació anticipada als 42 anys. I podríem estar parlant de Dwight The Rock Howard, on per tenir els músculs que té, la constància que ha tingut amb els anabolitzants és digne de mencionar. Però la Roca no és català i per això hem decidit no entrevistar algú que no em pren, però va fotut d'alguna cosa per viure el futbol amb aquesta intensitat. I que també exemplifica molt bé aquesta filosofia de 100% treball i 0% de cures familiars. Avui amb tots vosaltres el visionari i revolucionari Pep Guardiola. Josep Guardiola i Sala, nascut a Santpedor un 18 de gener de 1971, més conegut com a Pep. És exfutbolista, guanyador de 16 títols, entre ells una Lliga de Campions i 6 lligues espanyoles. Però tot i ser un bon jugador de futbol, no arribes ni a la sola de sabata de l'herència que deixaràs en la història del futbol com a entrenador. Actualment entrenador del Manchester City, encara que no sé si durarà gaire més. Tot i així has aconseguit que molts s'atreveixin a vaticinar-te com el millor entrenador del futbol de la història, amb el sempre imborrable empremta del que va ser la millor obra mestra del futbol modern, el Pep Team. Vas introduir innovacions tàctiques com el fals 9 o delantero mentiroso, has jugat amb tot tipus de sistemes, 4-3-3, 3-4-3, 4-2-3-1, 3-2-3-2, amb l'única semblança que t'has follat a tots els equips als que t'has enfrontat. I companys de professió s'han atrevit a sentenciar que has sigut l'entrenador més influent del futbol.
Per fer un resum ràpid, ets el segon entrenador baixa'm una mica el paràgraf. Per fer resum ràpid, ets el segon entrenador amb més títols, només superat per Sir Alex Ferguson, amb més del doble d'anys entrenats, campió de 3 Copes d'Europa i 12 campionats de Lliga. Pep, tot i ser un referent dins els terrenys de joc, també ho has estat fora d'ell, abandonant la teva llengua i el teu país pels diferents països en els quals has viscut. Per tot això, Pep, benvingut al Ganxo, un programa on tu sí que quedaràs bé. No, que queda clar que cal aplicar una mica la censura, a aquestes intros que fas, perquè... Per què? No, se't veu el llautó. Bueno, se't veu el llautó culer. Quin és el llautó que tinc, Víctor? El llautó culer, el llautó indepe... Se't veu el llautó. Tu ets un tio... On som? Tu ets un tio que no amaga el llautó. No, jo no amago res. Això és la realitat. Tu el llautó no l'amagues. Jo no l'amago. Això no... Una altra cosa et podran dir, però jo vaig de cara. Amagar el llautó no t'ho diran, Jo vaig de cara. De fet, Pol, hi ha hagut un moment... Pantoflades m'hem portat. Que se m'ha escapat el riure, perquè has dit Dwight The Rock Howard. Howard. Has agafat 2 Dwights diferents. Ah, sí? No es diu el així? Dwight Howard de l'NBA i el Dwayne Johnson The Rock. Doncs així va... Pensava que es deia així. Que també et diré, els dos destaquen físicament pels seus muscles. Sí, de fet el Dwight Howard se li deia el Superman. Sí, exacte. I The Rock, pues tal. Però jo quan he vist allò de Dwight Howard, no sé què, tal, i dic, hòstia, però que... A veure... Mira, en la meva defensa diré que abans t'he llegit la introducció i no m'has dit res. Sí, però és que he sentit Dwight, The Rock, no sé què, jo havia entès que el Dwight Howard, llavors has dit no sé què d'anabolitzants, i he dit, home, però aquest tio no crec que es fotés anabolitzants perquè jugava a la NBA i passaria controls antidòpic. Bueno, els controls antidòpic a la NBA... No he donat més importància. També sabem que els controls antidòpic a la NBA són els pares, vull dir, els passa qualsevol, vull dir, no ho sé. La marihuana està acceptada i... Està acceptada? Sí. Crec que hi havia una mica de debat. Sí, però van decidir acceptar perquè si no em sembla que la meitat dels jugadors tenien positius. De fet, havien d'agafar tots els jugadors de l'ACB de bàsquet i portar-los cap a l'Eurolliga i portar-la cap als Estats Units. I la meitat dels de l'Eurolliga... I t'haig de dir que amb la quantitat, vull dir, perquè... Jo no entenc que perquè això d'anar jugadors, per anar a jugadors de l'NBA, això d'anar a prostíbuls es fa públic i hi ha molts jugadors que hi van. Que se sap. Que se sap, i és com una cosa que no és tabú. Perquè Estats Units no és Espanya, ni Europa. No, vull dir, perquè tot això està més normalitzat i tots aquests clubs, típica pel·li americana, no sé, perquè jo aquí a Espanya no ho he vist mai a cap pel·li espanyola, almenys que tinguin menys de 30 anys. Que tios vagin i que sé, hi hagi una ballarina i li tirin diners, tal, això... Excepte una pel·lícula coneguda, al qual el director és aficionat de l'Atlético de Madrid, que diu De Rente. Sí, aquesta sí. Però perquè ja planteja un personatge casposíssim, vull dir, per això va a aquests locals. Però vull dir que, és un altre país i que en certes coses van força endarrerits. La qüestió, el bo de... Del filòsof? El bo d'en filòsof. És un filòsofo, Volia fer alguna referència sobre això, però al final he decidit seguir-li fent la pilota. Va, sí, has dit. Ui, no, això és un tio que el va criticar, canceladíssim. No, què penses de Pepe Utxa actualment? Acabat, no acabat, què? A veure, acabat, no crec que estiguis acabat. De fet, al final, quan tu ets un professional de qualsevol cosa, ja siguis enginyer, siguis entrenador de futbol, tal, si durant la teva trajectòria professional ho fas molt bé, et vas guanyant un rèdit, que és el que s'ha guanyat el Pep i per això no l'han fet fora. I com el que s'ha guanyat el Mourinho i per això però s'ha de dir que, a dia d'avui segueix entrenant. Que aquesta davallada de nivell que ha tingut Guardiola de la nit al dia, jo no la recordo ni crec que hagi passat mai res similar. De ser un equip dominador a passar a perdre partits contínuament, una cosa que... Però tu creus que és més culpa de l'entrenador o més culpa dels jugadors? Suposo que estarà tothom involucrat. Perquè al final, una davallada tan forta... També se li va comentar que si li estaven fent el llit al Guardiola. Això es va dir que també com que hi havia coses de que si l'equip baixaria, que no sé què... No sé, es diuen moltes coses. Estan en judici, no?, amb el cas aquest del fair play, no? Jo he arribat a llegir també... Que podien
baixar a segona però que també he divisió. arribat a llegir que s'havien endurit els controls antidoping de la Premier Com? i que llavors per això havien fet aquesta baixada. Ja t'ho pots imaginar d'on venen aquestes notícies. Bueno, però, sí, però bueno, del Can Merengue, no? però bueno, De- al final possibilitats. De Real Madrid TV i com es diu el Punto Pelota, el Chiringuito. El punto pelota, I hòstia puta, Quan punto pelota encara entrenava al Barça. Guardiola encara tenia cabell, encara no s'havia retirat. No s'havien jubilat els folículs. Doncs sí. El Pep. Per cert, i mira, per matar-ho ràpid, el Pep, si no caga el tio el Pep, apaga i Ah, no, però és vamonos, veritat, que vaig dir, jo tornaríem a fer... aquesta no és la pregunta, ja. La pregunta vam decidir que era canviar-la. Pues ni l'he preguntat. Ja està dit. Caipirinha O cervesa. O cervesa. Ostres. És que saps què passa? Que el Guardiola jo el veig de caipirinha, perquè el veig com un tio molt refinat i com un tio molt... Que saps que la cervesa es veu com algo més, potser més bàsic, vulgar, no? més vulgar. Més vulgar. Però alhora també, que se'l veu com... El Guardiola tu el veus parlar i semblaria el típic que diries aquest tio és aquell que et ve i et diu el futbol és l'opi del poble, el futbol no sé què, el futbol això és per gent inculta, i després és el tio més fife Del món, del món. Sí, sí, Vull sí. dir que potser també... Bueno, potser, jo crec com que... jo el veig, tal, potser estim cervesa. No, clar, jo crec que ni una cosa ni l'altra, com que és de refinat però és d'altres coses, donar-se un prosecco, un... Sí, però aquí, Pol, la pregunta és la pregunta. Sí. Tio Pare Noel, no em pots dir que ell fa una altra cosa. Sí, no, abans que Caipirinha. A més, no sé si en el seu moment, en el seu moment es rumorejava que podia ser entrenador de... La selecció de Brasil? De la Seleção, de la Verde Amarela, i ja saps que allà només es gestiona catxassa i caipirinha. Allà l'aigua no... Clar. No. De fet, l'aigua és com la birra, perquè és com aquesta birra... Jo crec que totes les birres americanes són igual, perquè la Coronita... Sí, la Coronita, crec que la Bud als Estats Units, la Coronita Mèxic i totes aquestes són superlleugeres. Tu com a no especialista en birres... No, però per exemple a Alemanya, que és la terra de la cervesa, crec que també es porta bastant suau, no, la cervesa? No. No es porta suau? No, ja són, de fet, tant a Alemanya com a Bèlgica ja tens les Bueno, cerveses... que tindràs de tot. Sí, tens de tot, però ja, a part de les tradicionals, tipus la Heineken i coses així, ja tens cerveses de més graduació, de 6, 7, 8, 9, i ja acostumen a ser bastant més difícil d'empassar. Molt bé. Que no entren allò com l'aigua. No entren com una estrella, com una estrellita. Molt bé, que piquen com una caipirinha. Sí. Bé, molt bé, em sembla bé. Llavors, nous reptes pel Guardiola. Tu creus que està preparant està caminant cap a un altre projecte a nivell futbolístic? Bueno, a més, i parlant, a nivell de projectes, que ara que em preguntes del Guardiola, no només projectes futbolístics, sinó que el Guardiola ara, també la Juliana, tal com ha anunciat el tema del Ter Stegen, també fa dies anunciava temes de Guardiola, Bueno, s'ha recent divorciat. De divorci i tal. Vull dir que també ha estat a l'ull del safreig últimament el Pep. Jo un moment, perquè va ser més o menys quan va començar tota la davallada, o sigui, va començar la davallada i després ja van fer públic això. Com creus que hagi afectat? Perquè també vaig llegir que feia 5 anys que vivien de forma separada o com a distància. Sí, que ella vivia aquí i ell vivia allà. Exactament. És que, imagina, però de fet, m'has dit que m'ho preguntaries després, però és com això de dir que tindré molts diners però has de viure a Manchester, o no tenir-ne tants però viure a Barcelona. Sí. I dius, ostres, què pesa més? Pues bueno. T'haig de dir un fun fact, he conegut el Pep Guardiola portava els fills al meu col·le. Per tant, el Pep Guardiola l'he vist en el seu moment platòric del Pep Team i he vist i he que l'aplaudíeu tots quan passava. El seu fill. No, perquè anava en hores deixava els seus fills en horari de classe de la majoria entre les 8 i les 9, si entràvem al col·le a les 8, entre les 8 i les 9 per no enganxar entre hores. Allò és que el nen es perdia a mitja classe? No, perquè era per volari, llavors per volari entraven a les 9. Era més petit. Exacte. Vale. Bueno, doncs això. Però també crec que, pel que deien, un dels motius de la ruptura era que havien acordat a la parella que no renovaria el contracte. I llavors doncs tornarien cap aquí. Això és el que ve, el que diu la notícia. Evidentment, les meves fonts són... S'ha tornat aquest podcast en el... Sí, el que no ha sortit d'aquí. Que no ha sortit d'aquí. És la meva font. Doncs això,
que deien que no... Què diu el pitonisso Víctor havien Martín acordat Lluís? que no renovaria, ell va renovar, llavors, clar, ara mateix el Guardiola jo crec que, bueno, ara mateix no sé, però almenys fa 1 o 2 mesos que perdia gairebé tots els partits, que estava en un procés de divorci i tal, per això també allò que es va esgarrapar el cap, vull dir, jo crec que psicològicament va ser un moment molt dur, allò et van fatal a la feina i et va fatal a casa. Bueno, sempre m'he preguntat, com li diuen a casa? Perquè aquesta gent que és com obsessiva o compulsiva amb la seva feina, vull dir, aquest tio té obsessió per la feina. Sí, deien jugadors tipus, hòstia, una trucada del Pep a les 2 o 3 de la matinada per parlar-me de tàctica, saps? Sí. Què dius, tio? O el Neymar, que diu que es va presentar al Guardiola a casa seva a les 2 perquè per fitxar-lo i dient-li on havia de jugar, no sé què, tal. Però ja no només... Però Neymar i el Guardiola no van coincidir. No, crec que, no sé si el volia fitxar pel City o no sé per on el volia fitxar. Oh, no, perdona, pel Bayern, sí. Vale. O sigui, ho va dir el Neymar. Vale, doncs no ho sé, però no només això, que això és una mica, no? Perquè vull dir que algun dia puntualment et puguis plantar, però aquest tio es passa hores davant mirant vídeos i analitzant i analitzant, vull dir, i és un maniàtic... Super workaholic. Sí, és un maniàtic de la... També et diria, ara que dèiem de workaholic, sí, això és una pregunta més per després que per ara, però tu, clar, sempre diem, no? Ojalà trobis la teva vocació i li puguis... No sigui treballar. Sí, exacte, que com que treballar sigui el que més t'agrada, no? La teva passió. En aquest cas és així, però... Sí, però... sí. Fins quin percentatge tu decidiries que, clar, en aquest cas el seu oci i la seva vida laboral s'ha fusionat, no té... Sí, perquè ell... O sigui, tu vols dir que les 24 hores del dia És futbol. és Pep Guardiola i no és mai el Josep, per dir alguna cosa. Sí. Ja m'entens. Sí. Jo crec que a ell li ha passat. Llavors, això sobretot, si ell és el que més disfruta i ell li ve de gust quan arriba a casa a mirar 4 hores de vídeos de futbol i pensar tàctiques, doncs per ell potser està bé, però pels que l'envolten doncs potser és un pes complicat de gestionar, no? Perquè tu vols el Josep i tens molt més el Pep. Sí, i a tot això vull dir que la seva filla ha sortit Instagramer i que es va enrotllant amb uns quants futbolistes. Va estar sortint amb el Dele Alli, crec, pot ser? Sí, crec que sí, però crec que amb algun altre també ha fet... s'ha enviat uns DMs. Alguns DMs. Doncs mira, més safreig, tu. Més safreig a la nit d'avui. Bueno, però això al final, vull dir, molt bé per ella, no? Que es faci influencer, que es faci model i que faci el que vulgui. Però al final no, però el que pesa en tot ell és l'altre. És com aquestes persones que aprofiten com la fama del seu pare per ells ser famosos. Bueno, ja veus, doncs ben fet. Ben fet, Home, què vols que faci? Dirà, no em faré Insta. No dic que no facis Insta, no et dic que no siguis... No, jo dic que aprofitar per ser un personatge públic. És a dir... Que sí, que hi ha fills que no volen tenir vida pública, tal... Crec que la majoria no tenen vida pública, és a dir, tu tens la majoria d'entrenadors, o de personatges públics que potser els seus fills no són famosos. Sí, però tu si mira, per exemple, els fills del Beckham, tots segur que tenen més d'1 i 2 milions de seguidors, vale? Que són els fills del Beckham, però tots. Després t'agafes el fill de Cristiano Ronaldo, un moment. Tal. No només del David Beckham, sinó que de la Victoria Beckham. Bueno, és que sí que estem parlant de futbol. Llavors... No, però estàs parlant de No, però aquesta gent ja eren estrelles de la imatge, igual que Cristiano Ronaldo és una estrella de la imatge en el seu dia, però... el fill de Cristiano també tindrà centenars de milers. El fill del Messi, per exemple, no, però perquè són molt petits. Del Marcelo juga al Madrid, i segur que té un perfil d'Instagram amb centenars de milers de seguidors. Sí, però una cosa és que siguis vull dir, aquest tio, el fill del Marcelo, juga al Madrid i ja de per si sigui un personatge públic. Em refereixo jo què sé, tu saps qui és la filla del Valverde? Entrenador? La filla del Luis Enrique, sí, però perquè hi ha nivells i nivells. No. I el nivell del Valverde no és el nivell del Guardiola. No. I ja està. No, jo no estic d'acord amb això. Com que no? Com que són igual de famosos. No, són igual de famosos. Altres exfutbolistes famosos, el Risto Stoikov. Però és que et dic una cosa, el fill o la filla del Valverde, per molt que els vulgui ser influencer, aquesta empenta de ser la filla de és una empenta molt fluixa. Qui és el fill o filla del Luis Figo? Ni puta idea. Però potser no en té.
no ho sé. Imagina't el nivell, no? Bueno, que ja t'entenc, però que ja està, tens la possibilitat de fer-ho o de no fer-ho. I ella ho ha gestionat i mira, doncs, si vol farà carrera de ser model Vale. i de ser influencer. Passem al Ja debat. està. Doncs sí, passem al debat, anem a debatre. Bueno, passem al debat ja? Sí, Bueno. sí, ja estem en Sí, això. sí, som-hi, som-hi. Encara no tenim clar si l'enginyeria o fer podcast són el nostre fort. El que sí que tenim clar és que si ens paguéssim per debatre, no n'hauríem de fer ni l'una ni l'altra. Doncs bé, el debat, Víctor, aquí comença una part on jo tenia un parell de preguntes preparades per començar el tiki-taka, el toma i daka del debat, amb el qual començaré per la primera, que és per quan vendries tu la teva hora extra a nivell laboral, podríem dir. És a dir, quantes més hores hauries, o sigui, quant més hauries de cobrar per acceptar una jornada laboral de 50 hores, posem. Jo És a dir, crec que això seria... 50 hores, que és 2 hores Per més mi al seria dia. bastant exponencial, és a dir, que aquestes 10 hores addicionals les voldria cobrar molt més altes, és prou evident, no? Per aquí Sí. va la teva pregunta. Però jo et dic que últimament, i realment ara, últimament la meva jornada és de 46 hores o 48 entre la feina i el col·le, llavors vull dir que pràcticament ho estic fent i se m'està fent una mica feixuc, perquè no em ve de gust. Llavors, jo et diria que si ara la feina que nosaltres tenim em diguessin, Víctor, ara passaràs a 50 hores, quan més vols cobrar? Jo et diria de l'ordre del 50% addicional. 50% més, eh? Sí. Bueno, a veure, tu tens aquesta segona feina, que és donar classes... En la qual no cobro el Cobres- que demano, no cobro el que estic No, demanant aquí en la aquesta pregunta és, si cobres hipòtesi. més o menys en l'hora, si tens calculat, si cobres el mateix més o menys l'hora que la teva feina... Sí, més o menys. Més o menys, eh? Sí. És a dir, com si diguéssim una hora més de donar classes, Sí. és una hora Sí. Lineal. lineal, eh? Sí, És un increment lineal. Però si fos, un 50%, però exponencial que cobressis, és a dir, a part de cobrar aquestes 10 hores més com a tal, fos el doble, quan dius... No, si jo ara cobro 10, per treballar aquestes 10 hores addicionals, voldria que el meu sou fos mínim 15. 15, Vale. Ja està. Ja Tu estic, què? no, clar, jo estava pensant proporcionalment quin és el sou que hauria de cobrar, és a dir, si fos un augment lineal, i llavors a partir d'aquí començaria a plantejar, vull dir, òbviament amb el meu salari d'ara són unes hores, si tingués una... El lineal és un 25% més i jo et demano el doble. Doncs sí, doncs a partir d'aquí jo crec que... I de fet ja ho veuríem. I diria, fer-m'ho per 6 mesos. No, Per veure també què tal. Clar, sempre he pensat que a Barcelona em costaria molt fer-ho, perquè a Barcelona tinc com la meva vida, tinc la família, home, no, clar, tinc el grup si te d'amics, n'anessis a viure a Finlàndia, Toronto, pues... Sí, dic que no tinc un nucli d'amics, no tinc res, llavors, òbviament no m'agradaria estar corrent totes les hores però no tinc com aquestes obligacions. No tens la tentació d'altres coses. Sí. No? Vull dir que crec que si volgués fer com una vida laboral, no laboral així a nivell de córrer molt i cobrar molt, no la podria fer aquí, perquè aquí, i a més que... No, que no voldries, que no et sortiria. No voldria, sinó que simplement el ritme de vida de la ciutat de Barcelona, el que em porta, suposo que per el clima, perquè fa bon temps, fa hores de sol, ja no... A mi a l'estiu em passa, o a l'estiu quan està arribant la primavera, que a mi són les 6 de la tarda, fa sol, fa calor, i dic, és que no tinc ganes de treballar més. Sí, quan l'hivern em passa al revés, que són les 6, es fa fosc i dic, pues no m'importa quedar-me una hora més, perquè aquí aniré, no puc fer res, vaig a casa, estic tancat i fa fred al carrer. Sí. Doncs, i ara, per molt que l'hagis preparat tu, te la faig jo, i la contestem també els dos. Pol, seria tipus, què preferiries? Una vida relaxada, amb un estàndard de vida normal baix, sense unes vacances allò paradisíaques, i viure en un poble de mala mort, de la Catalunya que no li importa a ningú, que diries tu, però treballaries 20 hores a la setmana, d'acord? Sí. I això és la primera opció, i la segona seria ser un tauró, treballar 50 hores... Digues tiburó. Un tiburó, treballar 50 hores, passar per sobre dels teus companys, però això et garantiria moltes coses materials,
un cotxe guapo, una bona casa i alguna pijada més, Que en i el meu cas- viatges tops, també. En el meu cas seria Un barquito. Exactament. Què? Jo per mi, aquesta pregunta, que tal, clar, tu m'ho podries preguntar a mi, però com Sí. que l'has fet tu, podem parlar-ho. Clar, primer és dir, l'estàndard normal baix, què vol dir? I l'estàndard alt, doncs, bueno, ha quedat prou definit. Sí, no, l'estàndard baix vol dir viure per això, en un poblet de 2.000 habitants. No, sí, per nivell de sou i de tal. No, clar, sou no, vull dir, poder-te tenir un pis, per hipoteca, lo típic 30 anys, i proporcional, vull dir, que li destines un 30% del teu sou al lloguer del pis, o a la hipoteca. Jo aquí, i perdona perquè t'he preguntat jo i ho lligo una miqueta de resposta jo mateix, Vale. veig una mica el cas que deies tu de Toronto. Bueno, no, tu deies de Finlàndia, jo deia de Toronto, però que també, clar, si estàs a un poble perdut, t'has de buscar què fer, perquè si després has d'acabar treballant 20 hores i després no saps amb què omplir-les, Bueno, de què serveix no treballar? clar. Però bueno, aquí anava una mica per la matèria d'abans, no? Hi ha gent que no té massa ambició de res, no té massa gustos de res, Sí, i veu la vida una mica passar. Sí, però posats a no tenir gustos per res, doncs treballa. Perquè la Bueno, gràcia seria, tu em dius, ostres, Víctor, a mi m'encanta passejar per la muntanya. Doncs et diria, hòstia, evidentment la de 20. Però si tu em dius, no, a mi clar, no m'agrada fer res, doncs et diria, doncs per no fer res, treballa i ja està. No, però no és no fer res, sinó tenir una vida més tranquil·la, Sí, zero estrès. sí. Això, doncs, potser sí que vas a passejar per la muntanya, potser tens un petit hort, potser Vale, tens ara ja està, gallines, ja està. potser... Ara ja ens entenem. Sí, potser Ja tens una vida més relaxada. És a dir, que menys material, però potser gaudint del que és més una vida austera. És a dir, no... Vull dir, austera per dir-ho d'alguna forma, però vull dir, viure més d'una forma més Senzilla, ja està. senzilla, està exactament. Clar. Tu què? Jo ho tinc complicat, perquè a mi... o sigui, ho tinc complicat. Pol, el teu poble perdut podria ser un poble perdut, però de costa. Sí, I que puguis tenir tu un barquito, Un barquito, una barqueta. amb U, acabat amb molta U. Sí, amb molta barqueta. Doncs és una cosa, jo crec que a mi sempre m'ha agradat ser una persona bastant productiva, no a nivell De treballar només, sinó fer coses. fer coses. Llavors, el fet de la vida, tenir una vida de camp realment, o més contemplativa, hauria de ser que realment m'agradés tot això. Jo no he viscut mai en zones rurals, per tant, tema camp, tema animals de granja, no he tocat mai a la meva vida i crec que no és la meva vocació. Per tant, sense entrar al tema tauró, però crec que això, tinc més ambicions que no pas vida contemplativa. Entre aquestes segurament escolliries 50 hores. Exactament. És a dir, m'agradaria més, abans provaria la de les 50 hores que no provaria l'altra. És a dir, si em donen a escollir, provo una. Si no, i si és com A i B, blanc i negre, només trio abans la de 50 hores i si veig que no funciona, me'n vaig a l'altra. Però així de primeres... De primeres, vale, molt bé. Jo crec que... O sigui, ara mateix el que em passa és que entre el podcast, entre el col·le, entre la feina de sempre, entre que si posar-me a córrer... Bueno, no no digues posar-te a córrer, digues esportista d'elit. Esportista d'elit. Vull dir, a veure, que això no s'ha parlat... No m'ho estàs dient tu. Que no s'ha parlat avui he vingut a casa, vull dir, que sempre gravem a lo que és ve a ser casa teva, Víctor, Sí. i he entrat i primer tenia dubtes de si volia gravar el programa perquè, si estàs malalt, jo sóc esportista d'elit i no em puc permetre una setmana sense estar entrenant. No hem compartit habitació per preparar el programa en cap moment i només estem gravant. Bueno, això ja no. No, sí. I això perquè és exterior. Sí, Sí, digueu, ja està. i això perquè és exterior. No, Pol, doncs llavors, entre totes aquestes peces, últimament vaig una mica ofegat de que no arribo a tot arreu, Sí. i llavors sempre a la feina sempre ho dic, ostres, tant de bo treballar menys hores, saps? Llavors, clar, ara potser sí que com que estic en aquest moment, és com que quan tens una cosa vols l'altra, no? I ara que estic fent moltes coses em vull fer menys. Però després, si em fessis menys, potser em voldries fer més. No, però clar, però aquí és una mica com jo, és a dir,
Clar, en el sentit... Espera't, Víctor. Llavors. Què vull dir? Tu tens el teu temps ocupat, llavors ara mateix voldries reduir, jo també voldria treballar en comptes de 40, treballar potser 35 i que les altres coses que també t'omplen la teva vida li poguessis dedicar més temps de qualitat. Sí. Vull dir, perquè aquestes 5 hores ni a nivell de sou ni a nivell de feina te canvien la vida. Doncs en resum, Pol, deixo el col·le, deixo el podcast i em torno un Big Fish. I ja està. Llavors sí, 50 horetes, però només 50 horetes. 50 horetes, Res de col·les ni res de ganxos, ja està. Perquè al final s'ha de prioritzar. Clar, esportista d'elit i tiburon, tot. Esportista, clar, de despertar-te a les 7 del matí, de 6 del matí, No. córrer 1 hora pel matí. I bany en aigua amb gel. Sí. Perquè si no, això no ets un tiburon, eh? No. Home, què et penses, tu? Tu has de despertar-te a les 6 del matí, a les 7 estar-te dutxant, a les 5 del matí, No, vas a córrer, a les 6 i mitja arribes de córrer, dutxeta, després passes pel gel i després a treballar com un tiburon. a les 7 i mitja. 7 i A les mitja. mitja entres per la porta de l'oficina, Com a tard. el primer, i surts l'últim. I surts a partir de les 8, 9... Bueno, a veure, hem dit són 10 hores al dia, 50 tampoc ens passem, tampoc en fem 60. No, bueno, clar, és que jo et dic Fem-ne 50. 8-9 demanant-te un globo a casa per fer per enviar els últims dos correuets. correus entre les 11 i les 12. Doncs sí. Que això vindria a ser la vida del nostre jefe. Doncs sí. I Pol, jo ara també et volia tocar un altre tema, ara que parlem de filosofies i ètiques de treball. Hi ha un tema que, és que precisament és un tema que a la meva mare li agradava molt, ella des del seu punt de vista de mestre, vale? Que és el tema de la cultura de l'esforç, no? De tenir aquesta cultura d'esforçar-te, de que si vols aconseguir alguna cosa t'hi has d'esforçar molt, tal. I llavors això també lliga una mica amb el que això de la cultura de l'esforç va molt lligat a la meritocràcia. Vale? Jo només tinc a dir una cosa, que el sueño americano no existeix. Vale, doncs, espera, que ho volia anar lligant fins aquí. Jo crec que a nivell acadèmic hi ha molta meritocràcia, perquè al final, si tu un examen estudies més, potser tu has d'estudiar més i jo estudiar menys, o jo d'estudiar més i tu menys, però hi ha meritocràcia, hi ha cultura de l'esforç, perquè si t'esforces més, t'anirà millor en els estudis. I l'examen és el mateix per tots. L'examen és el mateix per tots. Però després, crec que en el món laboral sí que hi ha meritocràcia, però la cultura de l'esforç ajuda, però no garanteix res. Sí. I aquí et feia la referència del pòquer. Vull dir, si tu ets boníssim jugant a pòquer, jo sóc malíssim. Però si jo tinc una parella d'asos, quasi segur que guanyaré jo. Sí. Llavors, per mi, la cultura de l'esforç aplicada al món laboral és una mica com el pòquer. Tot el que tu aportis i tot el que tu et cultivis i tot el que tu t'esforcis t'ajudarà a ser millor professional. Però al final també és molt possible que algú que hagi tingut millors cartes doncs guanyi la partida. Sí, efectivament, Víctor. Què són les millors cartes? Pues tenir més endoll, tenir sort d'estar al lloc indicat en el moment indicat, caure-li simpàtic a algú. Bueno, però al final això, què vull dir? S'ha de dir, Víctor, que has fet una molt bona metàfora per no... Quan t'he dit lo de Pol, apunta-lo del pòquer, no t'esperaves que lligués tant. No, tanta profunditat de metàfora no l'esperava. Doncs això. I més, fins i tot referenciant-ho amb una parella d'asos. Exacte. Vull dir que és que ho he posat tot. No, sí, a veure, això del somni americà no l'enganyarem a ningú, vull dir, si neixes en una família rica i com més rica sigui, més facilitats tens Està clar, de tenir bones cartes. Exactament, llavors, exactament, aquí tens el crupier i el crupier estarà del teu costat o no del teu costat. Però també vull dir que, evidentment, que com més estudis, com més treballis i com més t'hi dediquis, doncs més bo seràs i més possibilitats tens de guanyar la partida, Que potser després algú amb bones cartes no la sap jugar i perd, això està claríssim. Sí. I de fet també això però que la també... igualtat de condicions no existeix. No, això està clar que no. I després també això ho vull lligar amb a vegades aquests cantants famosos o aquest, jo què sé, o l'Ibai o no sé qui. L'Ibai a vegades és més realista amb el discurs, però tots aquests famosos que diuen esforça't, i si t'esforces ho aconseguiràs perquè jo ho he aconseguit i tu vol dir que tu ho pots aconseguir. No. Però això ja ho diu, hi ha algú que ho digui? Sí, home, així n'hi ha que ho diuen. Clar, són aquests influencers i tal que no estan on estan precisament per ser els que més han treballat les seves cartes. No. Però bueno, o sí, però no a nivell del coco, moltes vegades. Però vull dir, que dius, és que per molt que tu cantis molt bé, no vol dir que per molt que t'esforcis tal, s'acabarà sent un cantant number one. No. I això ho hem parlat, en el qual l'estètica física, sobretot en el ser cantant... ajuda moltíssim.
són dos molt. asos Sí. d'entrada. Sí. Vull dir, llavors per això vull dir que s'ha de tenir clar això de que la cultura de l'esforç, però tampoc s'ha de pensar que és una garantia d'èxit, perquè això pot portar a molta frustració de dir, jo sóc el que més he treballat i per tant he de guanyar jo. I ara aquest, que ha treballat la meitat, em guanya. Doncs això et pot generar molta frustració. Des del primer dia has de dir, jo he de ser el que més treballi, però he d'acceptar també la possibilitat de que algú que hagi treballat menys li surti millor que a mi. Doncs bé, fins aquí el monòleg del Víctor Martín Lluís. Reflexió top. Reflexió fora de sèrie. No, però totalment d'acord amb tu. Vull dir, és això, que no existeix la meritocràcia i el que et dic que... Bueno, o sigui, no hi ha una meritocràcia 100% pura, però bueno... Que... No, és que vull dir, jo crec que existeix el factor sort, crec que existeix això del moment indicat, i si estàs i et toca i ets una persona vàlida, és a dir, que és una persona que vals, doncs probablement confien en tu. Però, bueno, el que tu has dit, vull dir, una persona que jo potser m'he currat entre A i B i hi ha gent que l'A té més facilitats perquè té més endoll que una persona B, sempre anirà l'A per davant de la B. Sí. I això va així. Sí. I t'ho dic per vivències de coneguts meus de l'escola. Clar, tu n'has tocat molts d'aquests que sortien amb 3 asos amb 2 cartes. Sí, exactament. Però que vull dir, que tampoc vull caure en el fet de la meritocràcia és completament un mite, no t'esforcis perquè només pujaràs si tens endoll. Tampoc vull caure aquí, vull dir que quedi clar. Jo t'haig de dir que esforçar-te has d'esforçar sempre en el sentit de si tu tens una ambició laboral. Ara, sí, però això no garantitza que et vagi bé. Perquè et toqui la loteria, com més boletos compris, millor. Exactament. Però no t'has de pensar que seràs a qui li toqui segur. Però bueno, com més juguis, més possibilitats tens. Exactament. Ja està. Què? Doncs què, vols passar a l'agòmetre? Sí. Doncs passem a l'agòmetre. Passem-hi. Doncs bé. 8-5. 8-5 vas guanyar tu? Sí, l'últim dia vaig guanyar jo, efectivament. 8-5, obrim una miqueta més crec que a partir d'avui crec que ho haig de guanyar tots els capítols o... Jo crec que avui és programa 14. Jo crec que hem estat parlant algunes vegades que la primera temporada perquè aquest no sabem si és 14 o serà 15. Serà 14. Sí, perquè les fates estan obligades, tenim, no? Sí, bueno, que ja farem un capítol de volem convidar... celiaquisme. Volem portar la nostra primera convidada, de real. Veritat, real, que ens estarem més llargues, vull dir, és més complicat quedar amb ella que... Jo t'ho comentava, Pol, que al final entenem per què no portem convidats, perquè venen aquests famosos de poca monda amb aquest ego desmesurat que es pensen que ens hem d'adaptar nosaltres al seu horari. Exactament. Perdona, que tu vens aquí a fer-te publicitat aprofitant el nostre ressò internacional. Exactament, vull dir, volen aprofitar les nostres visualitzacions per fer màrqueting amb alguna cosa que... I sense adaptar-se, i exigint. I sense pagar ni res. No, doncs res, doncs fora. Doncs Galetes Birbà, que segur que també fan una gamma per celíacs. Home, i tant, home. I de Camprodon, que podem dir una cosa de veritat. Galetes fates, catalanes no són. Són de la corona, d'Aragó. Són de la corona d'Aragó. Són ex-territori català, però no. Doncs Pol, jo tinc per aquí les preguntes preparades. Perquè avui és avantatge per tu. Avui pregunto jo. Pol, comencem amb la de Verdell i Fals, que últimament ja comencem per aquesta. Tens les dues opcions. I et presento dues opcions. D'acord. Com que avui el nostre convidat és el bo d'en Pep Guardiola, et donaré a escollir entre Manchester i Santpedor. Molt bé. Jo diré Manchester. Manchester. Perquè sabem que Santpedor és de comarca del Bages i bé saber quina puta merda em pregunta. Per mi era més senzilla la pregunta de Santpedor. Però bé, bueno, Pol, per tu, per un tio de Manresa com tu tota la vida que... La pregunta sobre Manchester és... Bé, jo et diré ara una frase. Digue-me-la. Un dels... I tu m'has de dir si és verdadera o falsa, sí, un clàssic. Clar, sí. Bé, Pol, un dels símbols de la ciutat de Manchester que representa la naturalesa treballadora d'una gran ciutat industrial, molt industrialitzada com és Manchester, és la abella obrera. L'abella. Sí, és el símbol de Manchester, l'abella obrera, simbolitzant doncs, que és una ciutat molt industrial. Molt bé. Bàsicament és això. I és a dir, si l'abella obrera és un símbol... Si l'abella obrera és un símbol o no és un símbol? És que quina merda de pregunta, tio. És que... Bona pregunta.
l'Abella Obrera, Ciutat Industrial, Sí, Molletge... però és que et diria que no, perquè jo crec que allà bon clima no fa per haver-hi abelles i Les pol·linitzar abelles es moren de fred. de tristesa. Sí. Jo no he sentit cap referència i t'haig de dir que el Manchester City que fa referència a aquesta d'esto no té cap símbol d'abella, ni el Manchester United tampoc. No, tenen un diable, però perquè són vermells. Jo diria fals. Era verdader. Hòstia puta. Era verdader, l'abella... No te negaré que he ficat 20 curiositats sobre Manchester. La pregunta de Santpedor era... La frase era... Sí. Tant l'estadi de futbol, o sigui, el camp de futbol de Santpedor es diu Pep Guardiola Que això és veritat. i el pavelló de basquetbol es diu Rafa Martínez. Els dos vius, cosa que m'agrada molt. És a dir, el camp es diu Pep Guardiola segur. Sí, i l'alt de bàsquet es diu Rafa Martínez, que és un tio que ha jugat al Manresa, al València, Doncs és un era tio bastant top. més fàcil perquè l'hagués encertat, perquè sé que... I m'agrada perquè els dos estan vius. Els dos estan vius. Sí, M'agrada posar el nom a les coses quan estàs viu. Perquè quan estàs mort ja no ho veus, no? Quan És estàs com mort molt fàcil. no ho gaudeixes, ho gaudirà la teva família, que diran, oi, quin orgull, però jo, escolta'm... T'haig de dir que estic molt en contra d'aquestes coses perquè ara tot té nom. Ara és a l'aeroport Josep Tarradellas, aeroport Adolfo Suárez, Sí, també. pavelló... en comptes del pavelló municipal del barri de les Roquetes. Ara ja no és. És pavelló municipal Pepe Rubianes, Mireia les Roquetes. Belmonte. Sí, vull dir que... A mi m'agrada. A mi m'agrada això, quan t'ho donen viu. Però, És més, si et mors, li traiem el nom. Clar, Al revés, al fora. revés. Següent, que passi el segon més destacat. Va. doncs la meva pregunta va també relacionada cap a una temàtica del Pep Guardiola. Llavors, això, algòmetre. Bueno, Pep Guardiola, com hem dit, el segon entrenador amb més títols, la segona calva més brillant de Catalunya, per darrere del Magí Garcia. Què? No, home, no. De Tomàs Molina. Buf, Serà la tercera, va. la tercera, va. I l'entrenador més influent de la història del futbol. Però quina d'aquestes dues afirmacions és correcta? Pep Guardiola té un percentatge superior de victòries al 80% en les copes angleses, és a dir, FA Cup i Carabao, Vale? o té un percentatge superior de victòries en la seva època del Barça que la del City? Vale. La primera és, té més d'un 80%, Sí? i la segona és Barça més que City. I t'he dit quina és veritat. Sí. La primera. La primera, Doncs la resposta és incorrecta perquè... O sigui, estem fatal. O sigui, verdadí i fals és 50% i no n'endivinem ni una. La veritat és que O no. sigui, portem 4 seguides que recordi fallades. Sí, sí. Me cago Doncs Pep en Guardiola Déu. té un percentatge inferior, té de fet el 78% en les copes angleses. I Estàs tu per queixar-te de les meves preguntes. Bueno, Estàs tu per queixar-te. i després el percentatge de victòries del Barça és superior al del City. El del Barça va tenir al voltant del 78%, mentre que el City té un al voltant del 75%. Sí, últimament se l'ha carregat aquest percentatge. Sí, sí, últimament... Si has agafat la dada recent, potser abans tenia no raó sé, jo. dades de Wikipedia, no sé quina és l'última temporada que agafa les dades. Bé, Pol, la segona pregunta. Resposta oberta. Resposta oberta. Avanço que potser em cau alguna blasfèmia per part teva cap a la pregunta. Vinga, digues. Pol, segons càlculs de certs Mitjans? ens, Que ara desconec. Tenim fons? Tenim fons? Sí, crec que és d'UGT o d'UGT, Vale. el que vulguis, és igual. Quina és l'estimació d'hores extra que es fan a Espanya cada setmana? Però estimació també vol dir d'aquestes que no es paguen, saps què vull dir? Vale. Hores extra. La meva, és que Deixa fer números, si vols. la meva pregunta és similar i hi havia un 47,4%. Mira, a veure. Torna a repetir la pregunta, sisplau. Hores extra setmanals a Espanya. Hores setmanals a Extra. Espanya. Doncs al voltant dels... pagades i no pagades. Bueno, ho desconec, sincerament. Bueno, doncs anul·lem la pregunta, ¿vale, Víctor? Perquè, clar, és que... No l'anul·lem. A veure, Doncs- un moment. Bueno. Hores extraordinàries no pagades. Si Bueno, no al les voltant haguessin calculat. dels 3 milions d'hores. Joder, així no es pot competir. Eren 2,6 milions, per tant t'has quedat a un 10%. Molt bé, perfecte. Doncs, com que la meva pregunta va estar relacionada, per això he pogut fer No la el càlcul. canvis. I està clar que hi ha molta gent, o la majoria de gent no cobra les seves hores extras,
I podríem dir que... Bueno, no sé què he posat aquí, que he arribat a escriure. Ah, sí. I podríem dir que cobrar les hores extres en el món laboral són com els reis pels nens, no existeixen, però quan arriben fan molta il·lusió. Sí. Segons un article crec que era del País, del 8 d'octubre del 2024, quants treballadors no van cobrar les seves hores extres, bueno, segons aquest article del País. Com que quants treballadors? Quants treballadors durant l'últim exercici del 2024 no van cobrar... Però això què té a veure? Perquè, com has pogut extreure la meva pregunta a partir d'aquesta? Doncs... Un és de treballadors. No serà quantes hores extra no han cobrat? No, quants treballadors no han cobrat les seves hores extres? O sigui, nombre de treballadors. Exactament. Tu has dit 3 milions. I a partir d'aquí he de deduir la teva. Quants treballadors no van cobrar? Doncs... Han de ser més de 3. No és igual. Et diré 10. 10 què? Milions. No. Quan era? 418.000. Joder. Tu de què dedueixes els 3 milions? Perquè eren 418.000, llavors en el mateix article posava que només el 47 eren remunerades, o sigui, només cobraven el 47% o alguna cosa així, i el 53 sí que les havien cobrat, i si poso que 2 o 3 hores per persona... Vale. Doncs Hòstia, anava però per aquí. 400.000 persones sembla molt poc. Serà que les han declarat, les hores extres no les han cobrat? Molt raro, no? Perquè al final, hores extra, per molt que siguin poques, tothom en fa alguna més que menys. I molta gent no les cobra. No ho sé, Víctor. És una estafa de pregunta. Quina és la població activa d'Espanya? Deu ser potser 15 o 20 milions. Algo així. No, menys. Espanya té 45 milions de persones. Sí. Doncs potser posa-li que sigui 15 o 20 milions com a mínim. La població que treballa. No dic activa, ja dic que treballa. Espera, i quin percentatge d'atur hi ha? Un 20%? És igual, posa-li que són 15 milions. Sí, la meva era agosarada. Sí. Però clar, que no cobris alguna hora extra pot ser. Doncs bé, Víctor, tanquem el programa 8-6 i fins aquí. Fins aquí. Podcast que no t'agrada? Avui no hi ha hagut... No, avui no hi ha hagut persianasso, ja estava apareixent abans. Ah, vale. Bueno. Sí, avui els nostres... Llàstima, volia confiar en que... Les nostres amigues ganxers ens han deixat treballar tranquil·les. Bueno, potser nosaltres hem deixat que estiguessin tranquil·les. Sí, no sé com ha anat el tema, però fins aquí el ganxo. El podcast que... Que no t'agrada? Però t'engaixa.